el nostre centre i classe no parlem gaire el català, perquè hi ha moltíssimes raons, però la més gran és que la majoria són castellanoparlants. Per això els profes van decidir donar-nos un petit repte. Aleshores hem de crear una experiència que pugui ser experimentada per gent de la nostra edat, altres alumnes, per fomentar així la parla catalana al centre. I així va néixer Contacontes, una sala immersiva per poder viure aquestes rondalles catalanes famoses, però en primera persona. Mentre els alumnes de disseny d'interiors es dedicaven a crear un espai físic, així per poder introduir al públic aquesta experiència, nosaltres, els alumnes de realitat virtual, ens vam dedicar a crear i muntar aquest espai, aquesta experiència d'escape room dins del programa. Vam començar per una pluja d'idees per veure quina rondalla catalana adaptaríem per Contacontes 2 i ens vam decantar per la llegenda del Papu. I així podíem fer una història més terrorífica. Vam pensar tota la narrativa, vam fer un munt de concept arts i dissenys de l'escenari i vam començar amb una habitació dels nens que tindria un portal a un món fantàstic on habita el Papu i segresta tots els infants. Aleshores vam passar per tot el procés del modelatge a Blender, vam fer tots els materials i textures i finalment vam passar per la programació on hem fet totes les mecàniques de puzzles d'aventures que viure el jugador. I ara estem acabant els últims detalls per tenir-ho tot preparat per presentar el dia 2 de juny.